l'any 1992 es creava a Terrassa la cooperativa Alternativa 3. Comercialitza productes de comerç just i ecològic i lluita contra l'explotació infantil i per l'equitat de gènere. Ara celebren els 25 anys amb un seguit d'actes durant tot aquest 2017. Entre ells, la campanya Somriu. Avui, doncs, parlem amb responsables d'Alternativa 3, aquí al Quarto de Reixa. Gemma Maria, què tal, com esteu? Molt bé. A l'esquerra, la Gemma Guinot, que és cofundadora d'Alternativa 3 i responsable de disseny i comunicació. I a la dreta, la Maria Fernández, responsable comercial i de projectes d'Alternativa 3. Totes dues benvingudes a Canal Terrassa. Gràcies. Escolteu, feu 25 anys, ara en parlarem. Tu, Gemma, que estàs des dels inicis, com ha evolucionat la cooperativa entre tots aquests anys? Quan vau començar, us esperàveu que arribaríeu tan lluny? Bueno, és difícil, no?, quan comences a pensar 25 anys més abans, però bueno, realment, bueno, molt contents ara, no? La campanya de Somriu ho diu, perquè 25 anys mantenint la línia i la identitat de la cooperativa per nosaltres ha estat una satisfacció, tot i que sempre hem treballat en el comerç just, realment hem evolucionat molt, no? Perquè ara tot el producte que tenim l'elaborem nosaltres, elaborem tot el que és el tema de cafès, cacaos i sucres aquí a Terrassa, a la nostra torradora, i abans era més bé el que era un projecte que va començar en botigues, inclús en artesania, vull dir, hem anat evolucionant fins ara que estem ja només en alimentació. Quanta gent esteu ara cooperativa Alternativa 3? Quin formeu part de... Som 12 persones, la majoria som dones, perquè entre l'entitat nosaltres, a part de ser una cooperativa, que el comerç just és la nostra identitat, ho tenim no solament a nivell del nostre projecte econòmic, per dir-ho d'alguna manera, sinó també a nivell intern, doncs això, tenim polítiques d'equitat de gènere, de conciliació de vida familiar i laboral, cosa que fomenta que hi hagi moltes dones en llocs de responsabilitat i directius. Escolteu, ens heu portat aquí una mostra dels productes que comercialitzeu. És una mostra perquè, evidentment, teniu molts més, no? Teniu, sí, com dèieu, cafès, cacau, sucres, però també teniu no només d'alimentació, sinó teniu, per exemple, teniu aquests gots que tenim aquí de color verd, que són de bambú, no? Expliqueu aquesta línia així de producte ecològic que teniu. Doncs vam començar amb aquesta línia dels gots de bambú perquè vèiem la necessitat de tenir un producte que concordés amb els nostres cafès, no? Algo amb el que podem vendre el nostre producte, que no fos d'un sol ús, ja que genera moltíssims residus. Llavors vam estar buscant un producte que fos ecològic, que fos responsable, que es respectessin els drets humans dels treballadors i treballadores a origen també, i vam trobar aquests gots de bambú, que a més no té ni falatos ni BPA, i a més és molt bonic i com a utensili, no?, per poder-te portar avui en dia, que anem tot el dia a corre, doncs el cafè, no?, d'aquí cap allà, amb un producte tan guai com és un got de coffee. I a banda també pastes, cereals, infusions, de tot, no? Us falta teniu alguna línia pendent o que esteu a punt de treure o voleu treballar? No, més bé estem treballant en ampliar gamma sobre els productes nostres importants, que són els cacaos, els cafès i els sucres. Així que anem ampliant. En els cafès ampliem tant el que són varietats com a demanda, no? Ara que hi ha tanta demanda de càpsules, no? La gent té la càpsula, no sé què, pues tenim. Anem una mica cobrint les demandes en quant a cafè, i en quant a cacau, pues sí, tenim, a part del pur, pues instants en diferents sucres. En aquest sentit sí que anem ampliant molt. Ah, perquè vosaltres aquestes games de productes no les comercialitzeu des del principi, no? Va ser, em sembla, un parell o tres anys després. Al principi, quina era l'activitat d'Alternativa 3?
Al principi era més una idea de botiga i red de botigues. No? En productes el, de fora. En productes, clar, realment el comerç just a Europa va molt per davant d'Espanya i llavors i Catalunya també. No? I llavors, clar, una mica el que fèiem era importar productes i aquí els comercialitzàvem. I ara l'acció de comercialització ja no la fem i el que en fem és elaboració. A partir de matèries primeres portem tot el que és el cafè, el cacau i el sucre i elaborem els productes i oferim una gamma molt àmplia d'aquests productes que a més són per nosaltres molt interessants en el sentit de que són productes que aquí no es troben, no entrem mai en competència en productes locals perquè realment el cafè no el cultivem aquí, no? Ni el cacau. No? Llavors la filosofia de la cooperativa va molt per aquesta banda. No? Dèieu que Catalunya i l'Estat van molt per darrere d'Europa, o anaven en aquella època. Ha evolucionat positivament això? Ja es fa més cosa bueno, aquí? Hem anat sí, evolucionant. No. Hem anat evolucionant. De fet, l'any passat vam créixer quasi un 6% en vendes de comerç just a nivell general, no? A nivell de l'Estat. Però si ens comparem encara amb Europa, estem molt per sota. Tenim una mitjana de despesa per ciutadà o ciutadana de 0,75 euros aquí a Espanya, quan la mitjana europea són 12 euros i si parlem, per exemple, del Regne Unit són 35 euros. No? Llavors encara estem molt, molt per sota a nivell de consum de productes de comerç just. A nivell d'elaboradors, sí que per destacar que sí que hi ha hagut una evolució en el sentit que com a cooperatives que treballin comerç just, som els únics 100% que elaborem el nostre producte. Això per nosaltres és un punt que ens agrada molt destacar, primer perquè podem controlar tota la qualitat, podem tancar molt el cercle de comerç just i també el que deia la Gemma, no? D'innovar i treure coses noves. Que de moment estem en aquestes línies, però som molt creatius, eh? Un dia se'ns ocorreix alguna cosa i segur que ens ho posem. Però, bueno, sí que estem treballant que augmenti una miqueta la demanda, bueno, que augmenti la demanda perquè si no les cooperatives a origen l'impacte és molt complicat. No? Una cooperativa a origen no aconsegueix vendre el 100% del seu producte al mercat de comerç just i per això necessitem que augmenti la demanda, perquè realment hi hagi més impacte dels beneficis del comerç just a origen. El perfil del comprador que teniu és molt variat o teniu un determinat tipus de públic que us ve a comprar? Hi ha un consumidor o consumidora, sobretot per temes de salut. Diguem que com que els nostres productes són ecològics, sense gluten i sense lactosa, hi ha un percentatge bastant elevat de consumidors i consumidores que ho fan per salut. Però sí que hem notat, amb els últims temps cap aquí, des del 2011, una evolució en quant a consciència. La gent es comença a preguntar d'on ve aquest producte, qui el cultiva, en quines condicions, qui hi ha al darrere. Tot i així, encara costa una miqueta. Sí que hi ha més consumidors de dones que d'homes i la mitjana d'edat és entre uns 25 i 35 anys. Però cada vegada hi ha més, podríem dir que hi ha més nichos de consumidor i consumidora diferents amb el pas de temps. Hi ha gent que ho va agafar per qualitat, un món de variant. No sé si veu ser de les primeres cooperatives d'aquest tipus que es van fundar a l'Estat o ja n'hi havia? No, en aquest moment som la cooperativa que portem més anys dins del comerç just perquè ha anat evolucionant. Nosaltres hem mantenint sempre la idea aquesta de sempre comerç just, hem canviat productes, mantenir sempre la qualitat. I sí que hi ha alguna més, però com deia la Maria, no són productores, potser sí que elaboren algun producte, però sí que en el concepte d'Alternativa 3 no hi ha cooperatives. I en aquests 25 anys ja heu mantingut una mica la línia creixent o heu tingut períodes de dificultat? Ha costat? Hi ha hagut alguna època que ha costat superar? Home, superar cada any costa superar, no? Però sí, bueno, hem tingut moments, però com deia la Maria, som molt innovadors, llavors el que hem anat fent és una mica veient per on anàvem, que realment mantenint la filosofia de la cooperativa, pues, oferir un producte que doni alguna cosa al mercat, no? No? Realment el consumidor que està buscant i que tu l'estàs oferint, no? Vosaltres, em sembla que sou fundadors de la Coordinadora Estatal de Comerç Just. Sí. Quin és el panorama estatal del Comerç Just? Què hi ha? Doncs és complicat, perquè nosaltres aquí a Espanya hem crescut molt menys que el resta d'Europa per dos motius principals. Un
es va entrar molt més tard, va entrar 20 anys més tard aquí a Espanya, però l'altra és que no hem rebut suficient suport a nivell institucional des de concursos públics o que es fiquin més clàusules a dintre dels concursos públics de suport amb campanyes de comunicació. Llavors, amb això ha fet que sigui més complex el fet de poder comunicar al consumidor o consumidora els beneficis que li comporta, en general a tothom, els productes de comerç just. Sí, és cert que a nivell de Terrassa, per mi sí que és un exemple perquè l'Ajuntament ens dona molt suport, tant de comunicació com amb els projectes que portem amb cooperació internacional, i bueno, de fet hi ha molta comunicació molt fluida i això sí que és de valorar, però no és algo molt genèric. O sigui, es podria fer molt més des del nivell polític i al final solament cal voluntat política, no és res més. I no n'hi ha. Bueno, no la que hauria de ser, no? Vosaltres, recordo que vau treure fa uns anys el Cafè Ciutat, que és una mica el, no sé si és el producte, producte estrella, el producte que més conegut. Es diu Cafè Ciutat, no? Cafè Terrassa, em sembla que li dieu. És el que té més sortides, el producte estrella? Dintre, a Terrassa sí que és un producte que té molta sortida, però sobretot ha sigut una eina molt, molt important de sensibilització. Perquè tant a les degustacions que fèiem al carrer, o fem encara al carrer, com quan ens hem apropat a algun establiment perquè incorpori el comerç just dintre de la seva línia, el fet de veure el Cafè Terrassa feia que s'apropessin i així tu els hi poguessis explicar doncs, més coses a del producte, que doncs, mira, és de comerç just, quins beneficis comporta, etc. I això sí que és veritat que ens ha ajudat molt. I sobretot el Cafè Ciutat, el Cafè Terrassa, és un eix, una eina que també junta moltes actors diferents del procés, no? Des de les cooperatives de Nicaragua fins a l'Ajuntament, o sigui que totes les entitats de diferent índole treballem amb un objectiu comú que és transmetre que és el comerç just. No, l'heu fet servir de ganxo. Sí. Deies que, clar, evidentment el cafè no és d'aquí, és de fora, però la torradora sí que és d'aquí. Teniu la torradora, em sembla que es diu Terrassa, a més, que ja fa uns quants anys, no? que la teniu. Com us va? Bueno, la torradora va néixer el 95, 3 anys més tard que la cooperativa, però també ja té una pila d'anys i bé, perquè és el que ens ha fet una mica la distinció de controlar nosaltres el que és el producte. Tenim el cafè verd, diferents orígens, sempre de molta qualitat, el comerç just un dels punts més forts que té és que són productes de molta qualitat i el tindre nosaltres tot el procés, pues, clar, el control el tenim nosaltres, no? És la primera de l'Estat, no? Em sembla, que d'aquestes característiques. Sí. N'hi ha hagut d'altres? Hi ha hagut rèpliques en altres ciutats? No, perquè les altres ja totes són mixtes, no? Són torradores que tenen cafè de comerç just, però també tenen cafè convencional, no? Escolteu, ara entrem en el mes de maig, que és quan inicieu aquesta campanya Somriu, que és una mica l'excusa com per celebrar els 25 anys. No? És una mica l'acte central, en fareu molts més, però aquesta campanya Somriu, que és, bueno, ho explicareu vosaltres millor que jo, però són un concurs de fotografies pel calendari l'any que ve, no? Ho explico, és això? Bueno, la campanya Somriu engloba tot l'any, perquè nosaltres dèiem com celebrem el nostre 25 aniversari, però d'una manera negra, alegre, diferent, i vam dir Somriu, no? Perquè un somriure agrada a tothom, dona molta felicitat, i vam dir doncs Somriu perquè és el nostre aniversari, perquè és comerç just, pels productors i per les productores, pel medi ambient, perquè és bo per la consumidora o consumidora, on complia com tots els requisits que teníem ganes de transmetre. Llavors, dintre d'aquesta campanya Somriu, un dels concursos és aquest d'Instagram, que volem fotos que facin somriure, utilitzant el hashtag SomriAlternativa3, poden participar en formar part del nostre calendari del 2018 d'Alternativa 3. Aquest seria un dels concursos que tenim. Són fotografies que ha de sortir gent somrient o han de fer somriure? No, és més algo que a tu et fa somriure, vull dir, no té que ser, pot ser una persona, pot ser, però que no surti pot ser un paisatge, no? Realment és una acció, algo que tu dius, això, no? Vull dir, no hi ha res tancat. I d'aquestes haurà de fer una selecció, evidentment, de les que rebeu, que només en sortiran 12, m'imagino, o 13, sí. Potser, comptant la portada. Com fareu la selecció? Quins criteris heu establert?
Doncs, principalment han de ser fotos que facin somriure. Llavors, hem demanat la col·laboració de la Coordinadora Estatal de Comerç Just i del Canal Terrassa perquè ens ajudin a fer de jurats per escollir aquestes 12 fotografies. N'heu rebut alguna ja? Sí, sí. Sí? Sí. Té un 40 i pico. Què dius, sí, sí. I quin tipus són? Hi ha molta varietat de fotografies, això que dèiem ara, hi ha persones, hi ha no persones, gent que riu, potser que no somriu ningú, però fa riure, no? També pot ser. Bueno, sí, molt de paisatge, no? Molt, jo crec que la gent, la sensació de vacances i de tranquil·litat li fa somriure molt. A banda d'aquest concurs, en teniu algun altre, no? Em sembla que teniu algun altre concurs també en marxa? Sí, tenim un altre que va més de producte, comprant com productes nostres, guardes els còdics de barres i cada 4 ens envies una carta i pots participar en els sorteigs que farem al final d'any d'un any de comerç just gratuït. Dic que està bé, és interessant. Està bé. Que hi haurà una mica de tot aquest... Lot una mica de sí, tot, sí, la veritat sí, sí. Aquesta... Sí, sí, si entreu a la nostra web, ahí trobareu tota la informació i la imatge del lot i tot. Bé, i aquest any, 2000, què més teniu previst fer? Diem. Doncs tenim, durant tot el mes de maig, farem moltes campanyes de sensibilització per tot l'estat. Sobretot fem moltes cates de cafès o de cacaus, que són activitats on expliquem no solament donem a degustar el producte, sinó que donem a conèixer tot el procés, des del productor o productora fins al consumidor o consumidora, quin és el procés i les diferències entre el comerç just i el convencional. I la persona que hi assisteix doncs, emporta no solament informació del producte com a tal, que són productes de consum habitual per tothom, sinó també de les diferències, no?, entre comerç just i convencional. Les primeres d'aquest tipus que farem seran durant Biocultura Barcelona, el dia 6 hi ha una cata de cafè a les 6:30 i el dia 7 a les 4:30 d'una cata de cacaus. Després farem també el dia 19 una xerrada sobre comerç just i sobirania alimentària a les 7:30. Aquí a Terrassa, per estar pendent encara el local d'on ho farem. El 27 de maig fem la festa de comerç just, que animem a tothom a venir al Mercat de la Independència durant el matí. Hi haurà moltes activitats, hi ha una actuació dels Minyons de Terrassa, hi haurà espectacles musicals, degustació de producte, venda de producte, activitats per nens, una exposició, hi ha moltes cosetes. I el 10 de juny és la nostra jornada de portes obertes, que aquí, a part d'ensenyar totes les nostres instal·lacions, també farem una cata de cafè, una cata de cacau, donarem a degustar producte i passareu un molt bon dia. I veurem la torrefactoradora, sí. Torrefactora sí. Funcionar? Sí, és la idea. Agrada molt perquè realment, tot i que la majoria de nosaltres consumim cafè diàriament, tot el que és el procés del cafè no el coneixem, no? Inclús quan veus el cafè verd hi ha gent que diu el cafè, no? Vull dir que és realment... La jornada de portes obertes la feu sovint o no és gaire... La feu cada any? Sí, cada any fem una jornada de portes obertes perquè és la nostra filosofia entre responsabilitat social l'apropar-nos a la ciutadania i que vegin realment qui som i què fem. Tenim la torradora de cafè i també poden veure tot el procés d'elaboració dels cacaus i els sucres, tot i que és menys espectacular, no?, que la part de cafè, però també ensenyarem tota aquella part de la fàbrica. També teniu una línia de cura del cos, oi? Tenim uns sabons des de fa molts anys, que aquests sabons és un producte que el mantenim perquè tenim un vincle molt especial amb la Cooperativa al Sud, que inverteix els beneficis del comerç just en educació pels nens de les castes més baixes dels intocables. I són sabons que realment van molt bé per la pell i tenen molt d'èxit també perquè fa molt bona olor i la gent els fa servir com a regal. Teniu una companya, o no sé si més d'una, a Nicaragua. Què esteu fent allà? Doncs en aquests moments està l'Estel Malgosa, que és d'aquí de Terrassa, està a Nicaragua, i nosaltres, amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, hem dut a terme des del 2009 diversos projectes allà. Vam començar primer amb un projecte de beques per als joves de les zones rurals per poder estudiar, i actualment ja portem més de 250 becats-becades per l'Ajuntament de Terrassa. Després vam continuar amb una aula d'informàtica, perquè amb els viatges de seguiment era el que més ens demandaven, no? Vull dir, molt bé, tenim estudis, però volem accedir a les eines tecnològiques actuals. Vam crear una aula d'informàtica, vam seguir amb un racó de lectura,
hem creat nou racons de lectura amb llibres a les petites escoletes rurals i un projecte d'empoderament de la dona que és actual. Llavors, la companya està fent sobretot un seguiment del projecte de l'empoderament de la dona, que és el que tenim actualment, i està fent també un seguiment de com estan tots els altres projectes que hem dut a terme. Porteu aquests 25 anys, no sé com mireu el futur, cap on aneu, vaja. Si és mantenir la línia que esteu fent ara o teniu noves coses, nous projectes al cap? Sempre tenim nou projecte, bueno, per tirar endavant o per consolidar. Sí, clar, la nostra idea és continuar treballant perquè el comerç just cada vegada sigui un comerç, sigui el comerç normal, vull dir, no? L'habitual de la gent, no? Crec que és molt interessant que el comerç just és una eina que realment, en un petit gest, no? Com és consumir un cafè este en comptes d'aquest, estàs canviant molt l'ordre de les coses, no? Perquè, clar, tot el que hi ha darrere d'un cafè de comerç just no té res a veure amb el que hi ha d'un producte convencional. Molta gent ja té consciència de que moltes de les regles del joc que tenim ara no ens agrada, doncs potser és un acte molt fàcil i que estàs contribuint a millorar aquesta realitat. No? Una curiositat, per exemple, el producte dels cafès, la majoria de públic és públic particular o heu pogut introduir-vos també en el món de la restauració, que també seria una sortida important, justament per visibilitzar la vostra tasca, o és un món que costa molt d'entrar-hi? Costa molt d'entrar, molt. Perquè és molt, molt agressiu. De totes maneres, sí que tenim ja restaurants que tenen el nostre producte. De fet, a l'escola Torre Mossèn Homs, l'escola hostaleria d'aquí Terrassa, tenen el cafè per... com a, el cafè que et serveixen és el cafè Terrassa, però és veritat que costa molt el tema d'hostaleria, és molt complicat. M'imagino que també deuen tenir els seus propis canals, els seus proveïdors, els seus majoristes que ja els distribueixen. Però hi ha camí, hi ha possibilitats d'entrar-hi? Sí, jo crec que sí, però és molt més lent perquè és més complicat. Demanen un tipus de serveis, que et posis la cafetera, el servei de manteniment, i llavors requereix molta més inversió. Però bueno, estem en ello. Sí. Abans comentaves que l'Ajuntament d'aquí us dona suport, a diferència potser d'altres llocs. Noteu per això també que el terrassenc és més solidari que, no sé, bueno, clar, potser no esteu a altres llocs, però amb els contactes que teniu, que aquí hi ha més solidaritat que altres llocs o no? Estem una mica al mateix nivell que tot arreu? Sí que potser notem, per exemple, quan ens hem apropat a alguns establiments que tenen una sensibilitat al comerç just, però un cop han conegut el cafè Terrassa. Això sí que notem perquè a nivell de supermercats convencionals n'hi ha molt més aquí a Terrassa que a altres ciutats més grans. Llavors, en aquest sentit, sí que crec que està més present. Però seguim encara, hem de seguir treballant perquè encara està en un nivell amb molta perspectiva de creixement. Que no ho hem comentat, el producte vostre no el podeu, evidentment per la web es pot comprar, per online, em sembla que es pot comprar, i a quins comerços on es pot comprar, on es pot trobar? Doncs mira, tenim la botiga Biològic, està el supermercat al Casa Evaristo, el supermercat Talló de la plaça del Triomf, a la Rambla Egara, a l'Ecoveritas, al Bonpreu, al Maximerca, i a l'oficina de turisme de Terrassa, i la majoria de botigues de producte ecològic també el tenen. I a les grans cadenes, m'imagino que aquí sí és difícil entrar, no? Bueno, estem al bon preu, però és molt complicat, sí. Esteu en converses o intenteu...? Tenim un producte amb bon preu, que és el cacau instantani, però bueno, les grans superfícies són molt dures. El cafè també està al bon preu? No. Costa aquí també, no? Sí. Què més us volia parlar? Heu comentat abans que hi havia la festa del comerç just a Barcelona, també, que hi participeu? Sí, el dia 13, que és el 13 de maig, que és el Dia Mundial del Comerç Just, farem un acte, no només de les entitats de comerç just, que també, sinó més entitats dins del que és tot el món de la responsabilitat social,
i farem una rua per el Passeig de Gràcia. Començarà a les 8:30, o sigui que este tothom, i serà una mica sorpresa, vull dir que vingui tothom, que estarà bé, serà divertit. Una última cosa, a nivell de personal, comentàveu abans que éreu 12 persones, una mica quines tasques feu aquestes 12 persones? Pues está, per una banda està en producció, treballa en tot el que és l'elaboració, en aquest moment quatre, no? Perquè clar, el ser només 12 és una empresa petita, també som una mica tots multifuncions. I després el que és la distribució, el que és el magatzem, sortida de producte i entrada, hi ha dues noies. I després hi ha el departament comercial, són 3, i els altres pues, ja és més tema de direcció i de coordinació, tot i que també és una... La presa de decisió sempre és molt per la banda de tothom, no? Vull dir, som, en aquest sentit no hi ha molta... Tots ens impliquem molt, no?, en les decisions, perquè funcione bé. Molt bé, hem d'acabar. Moltes gràcies per explicar-nos, acostar-nos a l'entitat aquí a Canal Terrassa. Per cert, aquest concurs Somriu de fotografies, no sé si hi ha un termini, perquè si és per calendari 2018, m'imagino que poseu una data, no? Fins quan... Fins setembre es pot participar. Si ja en porteu 40, d'aquí a setembre unes quantes més tindrem. Esperem que sí, esperem que sí. Recordem, són fotografies que facin somriure, eh? Que, sobretot que facin somriure. I en el hashtag Somria Alternativa 3. Perfecte, molt bé. Doncs la Gemma Guinot i la Maria Fernández, d'Alternativa 3, gràcies per acostar-nos la vostra tasca i felicitats i fins una propera ocasió. Molt bé, moltes gràcies. I a vosaltres ens estarem aquí a Canal Terrassa la setmana vinent parlant d'un altre tema, d'una altra entrevista. Tingueu bona setmana, adéu-siau. Quan penso en tu.